Feu-vos un moment una llista amb gent com el Raúl Romeva, el David Fernández, que ja puja no serà de les CUP, la Carme Forcadell, el Santiago Vidal, el Salvador Cardús, l'Eduardo Reyes, entre altres. El Pep Guardiola, que és el meu ídol i el meu referent des de tota la vida, des que era un infant. Amb tota aquesta gent podem seduir. Enhorabona a tots els que heu picat tanta pedra per arribar fins aquí, tants i tanta gent voluntària, gent fidel, gent que s'ho sent, perquè al final aquí només hi ha hagut gent que s'ho ha sentit. M'agradaria molt ser-hi aquí, com molta altra gent que no hi és, però que també li agradaria ser-hi. A tots i a totes, junts pel sí, molta sort i fins ben aviat. Tot això que us comentaré avui no estava previst fa 24 hores enrere, però els esdeveniments s'han precipitat en aquestes darreres hores. Vergonya us hauria de fer a tots plegats, la vostra actitud, de la vostra rebequeria infantil, de la vostra tossuderia. Jo vull deixar de ser independentista. No vull que em diguin més ser parrata, com ens diuen. Vull ser català, i català de ple dret. La decisió ha vingut com a conseqüència de moviments d'última hora. Això no estava previst, insisteixo. Des d'ahir aproximadament al migdia es van produir una sèrie de moviments promoguts per persones a títol individual, per entitats del nostre país. No és una rendició ni una submissió, és mirar pel bé del país. L'important era el país, Catalunya, i la seva gent, tota la seva gent, és més important que qualsevol partit polític. No un pas al costat, ara, no l'impedeix de presentar-se en les primeres eleccions de la República Catalana. De fer un pas al costat, però havent anat com han anat, és lògic que jo quedi rellevat d'aquest compromís, cosa que no vol dir que necessàriament jo m'hagi de tornar a presentar en unes eleccions al Parlament de Catalunya, no vol dir això, però també significa que no hi renuncio. Dit això, com passa amb les grans estrelles del futbol, com passa a la vida, una ha de saber quan ha de plegar. En el seu cas, no crec que el millor és que plegui, tan sols que s'aparti, i que continuï col·laborant amb el procés, però no des de la presidència. Però això vol dir una retirada o no? I vol dir, com us he dit abans, una retirada d'un càrrec directe. Però també ho vull deixar molt clar, jo no em retiro de la política. Jo només soc un insignificant missatger.